Entre Horta i Tarongers, a Vinalesa, viu i entrena tot un número 1 de la pilota valenciana. Avui obrim el balcó de Pujol segon. La victòria per a Pujol segon. Hola, Xavi. Què tal, Carmen? Passa. Aquesta casa ha sigut la casa de tota la vida de ma abuela, de batxeretar jo. És una casa típica valenciana, un corral gran, on antigament tenien els animals. T'has criat així, estarà plena de records per a tu. Sí, en este corral, sobretot mon pare, quan era menut, jugava molt a pilota. I jo també he passat moltes hores així. I per lo que he vist, t'agrada molt estar envoltat de plantes, de verd, també. Tindré piscina, sobretot triar en plantes que no tingueren molta flor per el tema de no embrutar molt. La planta és una estilitzia, o ave del paraíso. El manteniment és prou senzill. T'agrada a tu cuidar les plantes? M'agrada tindre-les cuidades. Intento preocupar-me prou per les plantes. M'agraden molt els animals i sobretot els gats. De fet, en tinc dos, Ginger i Venus. Estem així en el meu estudi, on guardé alguns records molt alegres, tant de la meva carrera esportiva com també de mon pare. A esta foto li guardé molt de carinyo, perquè és una foto on està mon pare i Paco, on jugaren la partida de festes de Vinalesa. Era quan mon pare era fester i tenia com 20 o 21 anys. I en aquell entonces Paco era figura de la pilota i és en el carrer que està així darrere, el carrer Sant Honorat. Tinc els més importants, o els que li guardo també moltíssima estima, els trofeus i un poc són els campionats, els circuits professionals per equip i els individuals. Tindré, no sé, que te vinga un xiquet aficionat i te puga regalar un dibuix que t'ha fet, doncs està molt bé. També, com no, l'opció principal que utilitzo per a decorar les habitacions o la casa en general són les plantes. I en este cas hem agafat una planta interior, que és un palo de Brasil. Xavi, així és on sols vindré a entrenar, no? Sí, el tindre el barranc del Carraixet al costat de casa és molt còmode, sobretot quan em toca fer carrera. Aprofite i des d'ací Vinalesa vaig cap a un repòs, o pegue la volta, vaig cap al Fara. La veritat és que és un luxe poder eixir a córrer per ací, estar rodejat de camps. Sis campionats individuals ja, que es diu prompte. I ara què? Crec que una de les coses més importants que hi ha és el poder mantenir la motivació i aquesta ambició de guanyar títols. Intento pensar dia a dia, intento marcar-me objectius a curt plaç. M'agradaria aconseguir un sèptim individual i un vuitè. El temps passa molt ràpid, així que jo crec que cal agafar-se el dia a dia per a disfrutar al màxim la carrera esportiva.